allà són a Paula de Santa Maria. Ara estava agafant garrobes perquè avui farem una coca de garroba. Me n'ha costat trobar-ne, perquè enguany hem fet una molt bona feina. Bé, ara començarem a fer la coca. El primer de tot són els ous. Són 3 ous. Aquests ous són de Sort d'en Guillem, de Santa Maria. Són producte local i ecològics. Aquesta coca la vàrem treure perquè ma mare i jo vàrem dir i si fèiem farina en les garrobes que agafam? I la vàrem fer i vàrem dir, versionarem la coca típica de iogurt de tota la vida i la vàrem començar a fer. I així va anar. Ara el pròxim és l'oli. Hem de posar una mida de iogurt d'oli. Sempre utilitzem aquestes mides, que són les de iogurt. I tota la recepta se fa amb aquesta mida. Aquest oli és d'oliva, però podeu ampliar l'oli que vulgueu. També funciona amb oli de coco o oli de girassol. La pròxima és la mel. Aquesta mel també és de quilòmetre zero. Ara estem a la finca de Can Valo, que és una finca que tenim on hi anem cap de setmanes i està a 5 minuts de Santa Maria. Venc el fin de setmanes perquè ens agrada, tenim un pot de camp, perquè a Santa Maria, on vivim normalment, només tenim un poquet de jardí i jo m'agrada també a vegades passar aquí, passejar pel camp i tal. Ara el pròxim que posam ja és la farina d'avena. Aquesta farina jo l'empleo perquè no puc menjar gluten. Però si podeu menjar gluten, podeu posar farina blanca normal de tota la vida. D'aquesta farina en posarem 2 mides. Jo vaig començar a cuinar quan me'n vaig anar a viure tota sola a Milà, quan tenia de 9 anys, que jo allà feia de model i havien de menjar bastant sa i vaig començar a intentar cercar receptes un pot diferents, que pogués menjar, que fossin més saludables, i me va començar a encantar i ara és un dels meus hobbies preferits, m'encanta, és algo que puc fer cada dia i és una alegria que tinc cada dia. Jo de 9 anys me'n vaig anar a Milà perquè una amiga meva ja feia feina allà, una amiga meva d'aquí, i me va dir, si anem les dues juntes? I vaig dir, vinga, anem a provar. I vaig estar allà d'haver 4 anys fent feina per temporades i és una experiència que me va agradar molt. Però ara ja m'he cansat un poc i he dit, me'n torno cap a Mallorca, que és on s'està millor. Quan estem allà mos hem de cuidar molt, perquè mos miren el pes i les mides i tot. Se pot dur, però sí, sempre és important tenir en compte que és una feina dura, si ho vol ser, i que no està tot tan guapo com pareix a les pel·lícules. Bé, això ja està fet i ara ja podem posar la farina de garrova, que és l'ingredient estrella. I de farina de garrova jo poso una mida, però si volguéssiu, si vos agradés molt la garrova, podeu posar una de farina d'avena i dues de farina de garrova. Això ja és cosa vostra, el que vos agradi més. Aquesta farina la fem nosaltres d'un garrover que se diu garrover de la mel, que són unes garroves molt dolces i estan boníssimes. Ara ja canvia el color, ja és una altra cosa, això. Per fer la farina, primer s'han d'agafar les garroves, les hem de fer netes i les hem de deixar eixugant o en el sol o en el forn a baixa temperatura. I després, si teniu una Thermomix o una batidora d'aquestes potents, les amplificau de dins i a màxima potència. El que després hem d'anar llevant una a una el garrovi, perquè el garrovi sí que no hi ha manera de romper-lo. Ara posarem iogurt, ampliarem una mida de iogurt també. Jo el que tinc aquí és de coco, però podeu ampliar el que més vos agradi. Pot ser normal o de soja, el que vosaltres vulgueu. Sort amb el que ho estic posant, el podeu canviar, no altera el producte final. Ho podeu posar en sort que vosaltres vulgueu.
També, si no teniu iogurt, podeu posar llet, ja sigui normal o llet vegetal. Ara ho mesclam tot i posarem un poquet de sal per contrarrestar la dolçor. I també posarem dues quadradetes de llevadura. I mitja quadradeta de bicarbonat. Jo he estat vivint a Milán, a Lió i a Barcelona. I de cada puesto m'enduc una experiència superguapa i superimportant a la meva vida. De Milán, el que més m'ha agradat és la gent, lo simpàtica que és, lo vital que és, la gent italiana en general. De Lió, l'educada que és la gent, sempre intentant ajudar amb una rialla. I de Barcelona, el sol, la ciutat, hi ha un munt de gent diferent. És una experiència superinteressant viure allà. Però he de dir que jo m'enyora, jo m'agrada molt estar aquí, sempre me falla la mà i el sol, me falten molt. I, bueno, si les garrobes van en aquest preu, per mi me quedaré a viure aquí, eh? Me sortirà més a compte que en el món. De Milán també lo que està molt bo és la pasta. Això ho enyoraré. Però, bueno, com la cuina mallorquina, cap puesto. Jo m'agrada molt el menjar d'aquí. Ara ja l'hem acabada. I engreixarem primer el motlle un poquet, perquè no se mos aferri. I posarem un poquet d'oli. I jo aquí ho engras amb un pinzell, però ho podeu fer amb la mà perfectament, no necessiteu tenir un pinzell. Ara ficam tota la massa que hem fet dins el motlle per enfornar-lo. I d'aquí 50 minuts tindrem una coca boníssima per berenar. Aquí la tenim. Ara l'anirem a enfornar. Bueno, ara he anat a agafar una magrana, perquè, claro, no menjarem només la coca, l'hem d'acompanyar amb algo. I la coca ara està en el forn i hem d'esperar uns 40-50 minuts a 180 graus. Bé, jo això no sé com anirà. Ho provarem de fer així, una tècnica que he vist. I cauen, cauen, eh? Jo de petita vivia en el camp, però la veritat és que no m'agradava molt. Ho he començat a disfrutar quan me'n vaig anar a viure fora, perquè, claro, vivia en una ciutat gran, on no hi havia gent de camp ni naturalesa, i quan vaig tornar ho vaig començar a apreciar un munt i ara m'encanta. Bueno, això ja està. Ara anem a cercar la coca. Ja tinc aquí la coca. He esperat un poc que se refredi, perquè si no, no va molt bé llevar-la del motlle. Aquí la tenim. Au! Ara l'emplatarem. Aquesta coca, com que no té gluten, no puja molt, però si vosaltres a casa la feis amb farina normal, vos pujarà un poc més. Jo li poso un poquet de iogurt perquè sigui un poc més refrescant. I un poquet de magrana. I així és un berenar un poc més complet, ja que menjam un poc més de fruita. I també per decorar li podem posar unes llàmines de motlle. I ara tindríem